Senyores, senyors, amics i amigues, aficionats i aficionades, benvinguts una setmana més a El Corro de Berga Televisió. Recordem vostès que fa només unes setmanes es comentava que la immunitat de grup estava prevista per a d'ací més d'un any. Això allargava molt les coses i dificultava molt l'organització d'events. És de veres que en les últimes setmanes hem rebut més vacunes i s'han pogut inocular, s'han pogut posar amb més rapidesa que fa un temps. Això ha fet que tot s'hagi avançat. En este moment, està previst que la immunitat de grup s'alcance en guany mateix, en octubre de 2021. Bueno, pues això és una gran alegria. Ixa data pot allargar-se o pot recurtar-se, tot depèn de si seguim al mateix ritme rebent les vacunes i al mateix ritme inoculant-les. Vol dir això, que si se retrasa tot, pues no seria en octubre la immunitat de grup, seria més tard, i si s'adelanta, pues arribaríem més pront a aquesta immunitat de grup. Què significa la immunitat de grup? Significa que un 70% de la població, almenys un 70%, està vacunat, i és lògic pensar, jo no soc metge ni entenc massa d'això, però entenc que una volta la immunitat de grup s'alcance, pues poquet a poquet començarem a fer coses normals abans de la pandèmia. Anar al cine al 100%, anar al teatre al 100% i anar als bous al 100%. Així i tot, pensem que aquesta immunitat de grup s'alcançaria, sent optimistes, en octubre d'enguany. Sabem vostès que els bous són en setembre, necessitem uns mesos per a preparar la setmana de bous. Tornem al realisme i esperem que ocorri un milagre, que tot s'adelante, però torne a ser, repeteix, no pessimista, realista. Difícil està que enguany tinguem bous en el GMSI. Ojalà m'equivoque. Bueno, pues a banda d'aquestes notícies que els comento de quant en quant, quan sorgeixen, sabem vostès que El Corro va començar de nou, després de tants anys, per a donar a conèixer a les penyes de la nostra plaça de bous, per a que, bueno, es parlara de bous i hi haguera ambient, l'ambient que la pandèmia s'ha encarregat de destruir. Bueno, pues avui coneguem una nova penya. Ha vingut a parlar en El Corro dels seus inicis, de la seva experiència dins de la Setmana de Bous, de com veu en el futur la penya que has liat. I, bueno, doncs, dos cadafalers que tots coneguem. Carlos Esquer, que a més a més va ser president de la Comissió Taurina durant un temps, i Josep Climent. En ells parlem ja en El Corro de Berga Televisió. Josep Climent, Josep Climent, gràcies per vindre al programa. A vosaltres. Ja sabeu la dinàmica, sempre pregunto les mateixes preguntes perquè, bueno, tots volen contestar, ningú vol que el deixem a un costat en alguns temes, així que sabeu perfectament que vos tinc que preguntar com va néixer la penya, com va sorgir la idea de fa 15 anys muntar la Cas Liat. Sí, la veritat és que és un poc clàssic perquè durant uns anys anarem als antics palcos, que és d'on eixiren moltes penyes, i és on més t'arrimes un poc al món de la vida cadafalera, no? Perquè estàs més contacte amb els cadafalers, passaves en aquell entonces més hores en el parc, en la caseta, i ves un poc el funcionament. Jo personalment vaig estar molt de contacte també amb la penya No Tinc Prou, i és que ho veies tot, veies pues, com quedaven per a muntar, com quedaven per a dinar, per a sopar, i és una cosa és que t'enganxava. En 15, 16, 17 anys, dius, ostres, que jo m'encantaria els meus amics poder quedar això. I simplement res, nosaltres coneguem quasi tots des de tota la vida, i una última nit de bous, d'un parell d'anys antes de ser carafalers, diguem, que no començarem i quedarem i veiem si això podem crear. Tenim que ficar diners. Pues va, anem a ficar diners i tal. Que llàstima que això està acabant-se, falta gent, així no falten palcos. Ara parlarem dels palcos, però volia preguntar-vos si sou, si teniu mania algun número, us ho dic perquè he dit fa 15 anys, però heu muntat cada falc, clar, l'any passat tinc un any, no compta, heu muntat cada falc 13 anys, quin número, no?, per supersticiosos.
Carlos de Poco. Particularment jo, al final, és un número que m'ha acompanyat tota la vida. A nivell esportiu sempre l'he portat a l'esquena i bueno, sí que és de veres que ha coincidit que hem quedat en l'any 13 i ha sigut un poc curiós, no? Però espero que quan ho veus en global sí que veus que és un tema que s'inicia de lo que és el món taurí, que és un tema que ens afecta a tota la societat i esperem que el 14 vinga pronte. És una simple anècdota i segur que arriba el 14 i el 15 i compliu molts anys més. No té ninguna importància. Tornem als vostres inicis. Jo m'imagino que sí, que esteu parlant de que bueno, hi ha un moment que anem al palco i decidim l'any que ve fent cada fals. Sí, la teoria és molt bonica. La pràctica n'hi ha dificultats. La primera dificultat que se trobareu, quina va ser? Al final sí que és de veres que veiem que se mos escapava un trosset de festa de la qual no estàvem participant. I volies, quan eres més jove, doncs, tens aquesta ambició de voler estar en tot, no? Mai tens prou festa, sempre vols un poquet més. I se mos escapava el muntatge, la caseta a les hores que a lo millor està tancada i tu pogueres estar allí, preparar-te tu el dinar, i ampliar aquesta setmana de bous per pràcticament tot el mes de setembre, que era el que vivíem des de fora, que realment estava passant. La primera dificultat, òbviament, va ser l'econòmica. Al final comencem a fer cada fal en 18, el primer any que fiquem diners 18 de 9 anys i òbviament érem tots estudiants, ningú dels 17-18 que començàrem treballava i clar, la primera barrera va ser l'econòmica. A més, ens enfrontàvem a subhastes en xifres astronòmiques. Les més grans de la història van ser els nostres primers anys. Ens fiquen el pèl de punta. A vegades ho parlàvem i diem, mare meua, que locos estàvem, com érem capaços d'empujar hasta 40 i pico mil euros en 18 anys, que no teníem ni un duro a la butxaca i pràcticament tot era suportat per els nostres pares. A més, el primer any no aconseguirem entrar, que igual hem sigut l'última penya jove nova en no aconseguir entrar a la seva primera subhasta, no tindré lloc. Perquè és que era impossible, no es deixaren. Tot era alçar la vara, 35, 38, 40.000, 41.000, ja no podíem més. Un altre carafal, 35, 38, 40, 42.000, ja no podem més. I es quedaren fora. N'hi havia més puges que llocs. Bueno, també crec que va ser decisiu perquè ens prometerem a nosaltres mateixos que l'any que ve tenien que ser cadafalers per lo civil o per lo criminal. Teníeu dues coses a favor. Que una l'has dit tu, Carlos, que era el recolzament dels pares, que això és molt important. I segon, que bueno, éreu jovens i, com diuen les dones majors, templats. I això sempre tira molt de l'abonat. I bueno, si omplim o si pensàveu que ompliríeu el cadafal, sí. Almenys ja uno diu, no tindré pèrdues. Totalment, és un gran recolzament. També és de veres que n'hi havia un xicotet d'escaló generacional en les últimes penyes més joves després de nosaltres. Al final jo crec que, excepte l'escampa al poi, que duríem uns 3-4 anys amb ells, la resta ja eren prou més majors i sabíem que teníem accés a un sector de gent que ens podia recolzar i que ja ens havia manifestat que els agradaria compartir l'experiència amb nosaltres. Sí, inclús va ser una època que s'on començava la dificultat de noves penyes, perquè jo crec que si fórem més joves durant 5 anys almenys, que era una cosa rara, la veritat. Sí, també pillem el canvi justet de grau a banquet, que se reduïix l'aforament, llavors la gent jove tampoc té tant d'espai com a lo millor tenia abans. Jo, personalment, com a cadafaler, recorde molt el primer muntatge, el susto que tenia l'adrenalina. Jo no sé si a vosaltres vos passava el mateix. Si recordeu especialment el primer dia que aneu a muntar, com emprenem això? Perquè aníem plànols, però no sé si sabíem interpretar-los. Jo crec que en cada paella o en cada copa post-dinar, sempre on sobremesa, sempre ix a relluir i ixe primer any, no? I aquesta sensació de mirar-nos tots les cares i dir... Ara què? I què fem? Ja estem així, però què fem, no? I, bueno, anar rere de coloma cada 2 minuts, que diguera, ja estan els xiquets, estos pesats, tindre-ho pràcticament sequestrat en la nostra zona, però, bueno, són experiències que les anem a portar sempre... I al final també hi ha una xerma enorme entre cada fals i se tira una maneta quan fa falta. Totalment, és bonic. Jo inclús recordo mon pare, a mon abuelo passar-se per la plaça, amics havien sigut carafalers... Tots, doncs mira, la maixeta s'ha de fer així, això ja la tinc son, que sempre ha sigut una polla molt gran per a nosaltres,
Això, és molt bonic que tots t'ensenyin, el pi este baixina, ja n'hi ha que midir allà, perquè és que no sap res. Josep, jo reivindico molt el fer maixetes, que la gent ho ha perdut, eh? És important saber fer maixetes per a que no hi hagi lío i que siga fàcil lligar els pins. Ara mateix estem parlant de maixetes i el 90% de la gent que és abonada al nostre Grafal li dius una maixeta i no te sabria dir el que és, però és que dins del muntatge hi ha tantes coses que no són de domini que ara nosaltres parlem amb molta naturalitat perquè ho fem tots els anys, però en aquest moment... Bueno, és important no perdre les nostres arrels, els nostres costums i les nostres coses. Ja esteu dins de la plaça, ja sou cadafalers i la figura del cadafaler. M'importa molt la vostra opinió. No sé si era el que pensàveu, si ha canviat en aquests 15 anys, si s'ha convertit en algo més esclau del que en un principi teniu en ment. Jo la veritat és que jo crec que hem tingut la sort, perquè jo crec que ha sigut sort, de viure uns bous quan tenim per baix de 15 anys, 16, viure un trencament bestial en el tema de passar de grado a banquet, i aquesta última època, que jo crec que en diferència ha sigut la més exigent en quant a hores treballant, entre cometes, si és que es pot dir treballar, exigència de l'abonat, i sí que ha canviat molt, moltíssim. Jo recordo quan tenia 15-16 anys, el parc el xafaves a les 2 o les 3 del matí. La resta del dia pràcticament ni estaves, i ara és tot el contrari. Ara passes el dia al parc i tots, en tots a una, com si diguérem. Sí que, jo sí que noto moltíssim, moltíssim. Jo sentia que el primer any de cadafaler eres un semideu, no? Tot el món te buscava, l'accés, per exemple, a moltes coses del cadafal era més restringit que tot el que tenim ara. No estava tot tan a l'abast de qualsevol abonat, entonces tenies aquest sentiment especial, no? De ser partícip de la festa, de, ostres, és que així sols poden estar els cadafalers, o se'n van allí perquè sols poden estar els cadafalers, tot això sí que pot tindre un sentiment antiquat, però ha naturalitzat que hem passat de ser una figura a lo millor idolatrada, per dir-ho d'alguna manera, a ser una figura més servicial o... Sí. Ara també te busquen com a cadafaler, però per a que fiques un cubata més. Exacte. Sí, molt bé. És diferent. És molt diferent. Jo sempre busque o sempre pregunte, perquè molta gent des de veres que potser separa un poquet a l'hora de decidir-se ser cadafaler, precisament pel que esteu dient, perquè al final el cadafaler treballa molt, arrisca molt. Entonces, com se li pot afegir valor a aquesta figura del cadafaler per a fer-la més atractiva i que entre més gent en subhasta? Jo, repassant fotos que avui crec que si no m'equivoco que van al final de l'entrevista, és que pareix que no, però si ha hagut anys, que hi ha coses que s'han fet i després s'han perdut, on ha hagut una concentració de cadafalers, on han tingut dinar exclusiu de cadafalers, ha hagut una entrega de premis potent a lo gran, sí que és de veres que eren anys on sempre hi havia diners per a repartir durant l'any. Però bueno, sí que sabés que la figura del cadafaler li donava aquest punt de més inclús fora de bous, que dius, ostres, és que ja no sols tens la setmana de bous, és que tens tot el setembre en el parc. Nosaltres ens hem passat setembre sencers al Parc Salvador Castell, sopant tots els dies, dinant tots els caps de setmana... Claro. Això està ahí, jo crec que està ahí, però sí que és de veres que antes, perquè n'hi havia molts diners, ara hi hauria que buscar una altra fórmula per sense tindre aquests diners, perquè a la subhasta no estan, com fer aquests dies especials, perquè jo crec que els dies estan. Al final jo crec que va molt vinculat a la implicació, no? El fet de viure unes carrosses des de dins no té res que veure en veure-les des de fora veient passar a la gent, unes carrosses, una presentació, quan encara estava el tema de la baqueta, etc. Entonces, clar, abans era com que n'hi havia moltes coses a les quals sols podies accedir, siguen cadafalers, i ara s'ha naturalitzat tot molt, de manera que és de veres que l'abonat també ha participat molt de la festa. Estic segur de que si moltes quadrilles de joves pogueren viure l'experiència en primera persona d'un event o un any, pues, això, de poder eixir a la carrossa, de poder estar baix de la plaça davant de tot el món i fer una actuació de lo que siga, és com molt complicat de fer, o és impossible si no formes part com a cadafaler, però estic segur de que si ho pogueren veure a través dels nostres ulls,
molta més gent intentaria participar més de la festa. A més, el nostre amic Rafa, que escriu un article precisament sobre això, tragué, si no m'equivoque, que de la nostra penya, sense tindre palco perquè mai n'hem tingut, no sé, han sortit 5 o 6 penyes a posteriori de passar per nosaltres, que al final no és ni mèrit ni de mèrit, sinó que, no sé, igual s'ha sí donat, que s'ha donat, el, s'ha cas. Donat el cas que sí que igual has mostrat què hi ha darrere i dius, pues sí, sí que anem a donar aquest pas. Heu gastat paraules molt, molt del GMSI, quadrilla, no? La quadrilla d'amics, molts puestos de quadrilla i no saben, bueno, la quadrilla d'amics és la que fa que se formi un carafal. M'interessa molt el tema que heu parlat al principi, vosaltres eixiu d'un palco. Jo crec que la immensa majoria de cadafals eixen d'un palco perquè ahir s'ha format la quadrilla de suficient de gent, perquè els abonats no solen ser 12, 12 que vagin junts, solen anar en parelles o 4, 6, però per fer cadafal mínim 10, 12, 14. Això quan hi havia un palco era fàcil, entre cometes, d'ajuntar aquesta gent o que, bueno, que feren pinya per a un any decidir-se a fer cadafal. La normativa actual no és que prohibeixi els palcos, però sí que ha limitat el seu aforament i la seva estructura. I això, bueno, al final, pràcticament han desaparegut. No sé, també us vull preguntar si existeix alguna alternativa als palcos per a que se faci pinya, per a que les quadrilles se faren prou grans per a fer cada fal, perquè la veritat és que la normativa n'hi ha que complir-la. És complicat per, i més ara en la situació que, de la que estem ja estem venint, també el tema del virus, però bueno, ja és algo que veníem arrastrant abans i és difícil, primer, perquè jo crec que la gent en general s'ha acomodat molt en la festa. És a dir, comparem el tindre un espai en la banqueta amb estar en el grau sentat, i jo crec que si ara li digués a algú que, o a la majoria d'abonats nostres o inclús d'un sector més jove, que tenen que estar sentats en un graó, en l'esquena, en els genolls de l'altre clavat, sense apenes espai. No sé si amb fórmules aixina podrien tornar a tindre èxit. És de veritat que, òbviament, que havia molta més gent i permetria que potser l'abono fora més reduït. És una evidència. Però jo crec que potser com a societat ens hem acomodat molt. Una altra normativa que tenim que complir és la de reducció horària, no? Per les nits, bueno, jo que soc més major que vosaltres recordo perfectament quan acabàvem en l'actuació de la nit de la plaça i pujàvem al parc fins a altes hores de la matinada o s'anàvem ja directament a l'encierro. Això ara és impossible perquè hi ha que complir en un horari, però la gent que viu en el parc també té que treballar i té que dormir. Al final ens quedem sense ambient. N'hi ha gent que és partidària de passar les casetes a un recinte firal on es puga estar durant més temps, durant tota la nit. Torno a repetir, com dic tots els problemes, que potser ara no és el moment perquè econòmicament no vivim esplendor. Però a la llarga, creieu que el recinte firal facilitaria les coses? Jo crec que és una conversa que hem tingut des de que es va plantejar la idea pràcticament de quines pros i contres tindria el recinte firal. Òbviament, els pros jo estic claríssims que són la festa privada per als que la paguen. El recinte firal t'ho assegura pràcticament al 100%. També t'assegura el tema dels horaris. Per contra, moltes vegades a molta gent ja es costa fer els 300 metres que costa baixar des del Parc Salvador Castell a la plaça. No sabria jo això com encaixa. Perdre el parc? No ho sé. Jo m'agrada la idea del recinte firal perquè al final és això. Abonats de cadafalers són els que anem a gaudir de la nostra pròpia festa. Tenim uns horaris més flexibles, però no ho sé. Jo tinc ahí sentiments trobats, no sé jo... Sí, és algo molt complicat. Si fora fàcil, la decisió ja estaria presa o estaríem tots remant en una direcció molt clara, com no és el cas. És de veres que tenim exemples com les fires andaluses, Sevilla, Córdoba, Jerez, on vaches tenen els seus recintes i és de veres que allí pues, pots fer el que vulguis. Fan vida. I pots tindre moltes alternatives que potser per la convivència òbvia no podem tindre conforme estem funcionant ara. Al final tot és tractable, el que sí que està claríssim és que s'hauria de crear un foro de debat on portar això endavant, en la direcció que siga, però saber tots cap a on remem, perquè sembla que està un poquet tot en tierra de nadie.
Inclús deixeu-me apuntar una cosa que podria fer-se també una caseta o diverses municipals. Vull dir que sí, ha... en aquestes fires que parlàvem andaluses passa. Obriria un poc el ventall, no? Que entra més gent. Hi ha un parell de casetes públiques que pots accedir, les altres pues, sempre has de tindre certa relació per a poder estar. Bueno, al final són maneres d'accedir a la festa. No és que vulguem ser restrictius, però sí que és de veres que tindríem també que veure cap a on s'encamina la festa. Mm. Sí, cap a una festa oberta i pública o a seguir tinguent cert punt de... això no, pese a lo público, que és una festa de tots, sí que és de veres que n'hi ha un percentatge de gent del poble que carrega més a les seues esquenes totes les despeses, els cafalets i els abonats, sobretot. Mentre arriba això, si és que en el moment arriba, n'hi ha gent que és partidària també de traure puntualment algun espectacle nocturn fora de la plaça on capiga més gent, on pugui accedir gent que no té abonament, ni trauguent-se una entrada, evidentment, i que això s'oferiria un millor espectacle més car a l'abonat sense costar-li més diners. Però sí que és veritat que perdríem aquesta gent que té fer-ho tot en la plaça. Vosaltres sou partidaris de traure alguna cosa puntualment d'un espectacle a la setmana fora de la plaça? Ahí, jo, de tota la vida, és una idea que sempre jo he defensat endavant, però sí que és de veres que l'any que Carlos va ser president, que ho miraren i ho remiraren, és que té tants problemes de burocràtics, d'infraestructura, de mobilitat de gent, d'en poc acostum. Així m'ho podrà contar, però és molt complicat. Al final... És molt complicat. Va en la línia un poc del que parlàvem d'un recinte firal. Si tots tenim clar què és el que volem i anem en una direcció, a cada problema que hi hagi li podem aportar solucions. Però si realment no sabem ni nosaltres mateixa, com a festa, què és el que volem, doncs és complicat. No? Entonces, ahí una volta més, el primer que hauríem que fer és plantejar-nos si realment això és viable, no és viable, ho podríem fer, si la gent de la festa ho recolzaria o no recolzaria, i a partir d'ahí, en la decisió que prenem, anar tots a una i tots a muerte. Amb un recolzament no municipal, institucional, per part de tots, i eines tenim, i llocs podem buscar, i manera de tractar-ho ho podem tractar, però tenim que saber tots en quina direcció anem. És evident. També és evident que en els últims anys l'ambient ha decaigut, perquè bueno, hi ha gent que treballa i no pot anar, sobretot entre setmana, a molts espectacles nocturns, i això fa que bueno, els bars que antes pues, estaven tots oberts, totes les nits sopava moltíssima gent, pues, inclús arriben a tancar, o sigui, entre setmana hi ha molts bars que estan tancats entre setmana, però no se pot sopar. N'hi ha gent que planteja la possibilitat de canviar la setmana de bous de dates, fer-la en juliol. N'hi ha gent que diu, bueno, doncs podríem potenciar la setmana de bous en dos caps de setmana, de dijous a diumenge i dijous a diumenge, perquè són els dies que més entrades se venen. I aixes proves, com les veieu vosaltres? Sabem que dins de la comissió aquest debat està candent, perquè inclús s'ha proposat si fer o no ha hagut alguna votació, inclús perquè sabem. El debat està ahí, i nosaltres de la nostra penya sí que és de veres que som els primers que tots els anys anem a València en la Fira de Falles, anem a la Fira de Juliol, anem a la Minifira d'Octubre, hem anat a les Ventes, hem anat a Sevilla, he estat en la Malagueta, Pamplona... Vamos, que no es poden dir que no siguem... Aficionats. No es poden dir que no siguem aficionats. Però sí que és de veres que pareix un poc que quan planteges això del cap de setmana, a lo millor de dijous a dissabte, dijous a dissabte, com a que xoques un poc en la idea dels 9 dies que té que haver de festa, no? Llavors nosaltres dius, ostres, si quasi que som un aficionat més, que ens agrada el món del wow, que anem a tots els puestos, que ens encanten tot, però sí que dius, no sé, nosaltres ens encantaria, des de luego, potenciar el cap de setmana a tope, com al final totes les poblacions dels nostres voltants facin això, ningú, excepte pràcticament Pamplona i jo no sé si la Fira d'Abril fa inclús tants dies, ningú fa tant perquè té els seus problemes, això està clar. Però nosaltres jo creguem que seria un gran recolzament per a la festa, potenciar el cap de setmana i que foren laborables pues, alguns dies entre setmana, des de luego. Sí, és un adaptar-se o morir. No? Sí, al final totalment. no podem estar externs al que passa, a les vivències,
si els nanos tenen col·le o no tenen col·le, si la gent que treballa fora del CMSI pot estar o no pot estar. Cada vegada més empreses pues, centren les vacances dels seus treballadors en el que és la zona d'estiu, en juliol i en agost. És una realitat i llavors tenim que adaptar-nos a ella i a lo millor el canvi menys impactant seria el disfrutar de dos caps de setmana llargs, diríem, durant el mes de setembre, però ho tindríem que tractar entre tots i buscar la millor solució possible per això, per adaptar-nos o... Claro. Tu has sigut, Carlos, president de la Comissió Taurina i saps les dificultats que n'hi ha encara volent introduir canvis, no és senzill, però no sé si com a penya, com a cas liat, teniu en ment algun canvi que podria donar-li valor a la setmana de bous, del que no s'han tractat, evidentment. Pràcticament tot el que ens hem plantejat nosaltres ha anat a col·lació al respecte del que ja hem estat tractant avui, no? Dels recintes i dins fora, la convivència amb els veïns del parc, de la plaça, la incentivació al sector hosteleria... Tot això és el debat que tenim nosaltres dia a dia. Sí que és de veres que hem vist que ha arribat un moment que econòmicament tenia un cost molt elevat per al cadafaler i un cost molt considerable per a l'abonat, no? I al final és complicat en temps de crisi social, com hem passat primer per la crisi econòmica, després ara potser amb el tema del virus, una família que siguin els pares cadafalers i que els dos fills siguin abonats, al final és molta pasta pa 8-9 dies. I és una realitat. Però a partir d'ahí tindrem que intentar buscar també fórmules de poder fer a tot el món partícip i que no deixar perdre la festa que tenim. No? Com bons aficionats als bous, en el CMSI i fora del CMSI, sabeu també com jo que els encierros estan de moda en tota Espanya, que capten moltíssima gent, més del que aquell que no ho sap coneix, perquè és brutal el número d'aficionats que es donen cita en els encierros, pobles que no han tingut en la vida d'encierro i que no tenen ni plaça, no? I que estan fent encierros pues, fantàstics. Així el tenim, és un encierro de... Bueno, pues és la primera manifestació taurina que tinguem a la CMSI era l'entrada dels bous, un encierro, fa segles. Últimament no ha atrau gent, és una llàstima, però no ha atrau gent. És un tesor que tenim, que n'hi ha que polir-lo, i bueno, ahí està. Vosaltres com penseu que pot influir l'encierro, si és millorable, si n'hi ha alguna cosa que se pugui canviar per a atraure gent a la setmana de bous? Jo, la veritat és que des de que ja fa molts anys que es planteja, perquè jo recordo a Vicent Ramon, l'anterior alcalde, inclús intentant fomentar-ho i tal en la seva època, jo era una idea que sempre m'ha agradat, però sí que és veritat que ha xocat un poc, que, com moltes altres idees, en la... com mor una comissió cada any, perquè no és ni un any, al final són 3 o 4 mesos de treball, com mor, se crea una, mor, es crea una, no dona peu a un projecte de 2, 3, 4 anys vista, com pot ser un canvi important, conforme toque d'un encierro. Entonces, jo crec que hi ha un problema que tindríem que sentar-nos i veure si aquesta comissió que sols es crea per tants pocs mesos es podria fer d'una altra forma per a tractar temes importants de crear noves coses, de veure opcions. Perquè jo crec que, com tu bé dius, és una cosa que dins del món del bou està candent, arrastra gent, pot dur gent del CMSI, la pròpia gent del CMSI li pot llamar més a anar, però sé que és complicat per tema infraestructura, canvis, diners, perquè els diners sempre tenen que anar darrere, però a mi m'encantaria. Des de luego que un bon encierro ben estructurat i a mi m'encantaria que el CMSI ho tinguera. I la quantitat de gent que podria, que de fet va, no? Gent de fora, que va a aquests pobles que n'hi ha encierros i que al final bueno, se queden a almorzar, se queden a dinar, se queden, inclús pues, se podria canviar l'horari i se queden a la novedad de la vespre. Sí, la tendència de la festa que hem vist quan estàvem parlant abans dels horaris és que tira tot el dia. No? Ah. Abans parlàvem molt de la nit i la tendència dels últims anys que estem vivint és que la festa va de dia, va de esmorzar, el caldet, la cervesa, dinar, preparar el dinar, la sobremesa, baixar a la plaça i després de ja l'espectacle de la nit, molts dies no n'hi ha res i els dies que hi ha festa pues, també té una limitació horària. Entonces,
realment aquestes hores sí que ens ho permetria per horari, per tot, potenciar, donar-li canya i tal. Entonces, a lo millor tenim que ubicar tot el que estem fent més tard, més pronte i partir de l'encierro. No? Ho has venut molt bé. Josep parlava de la gent del poble que pot atraure l'encierro, no? I jo deia la gent de fora. I tu estàs venent un poc tot la idiosincràsia del Xemesí, que és tan gran que podem donar 24 hores de festa, de diferent festa, i no sé si això vosaltres penseu que és exportable. Me refereix, tenim que abastir-nos de la gent del poble, vosaltres que sou de xarxes socials, que sou joves, que teniu Facebook, o això es pot vendre també en packs per a, no sé, per a gent aficionada que vinga, jo no dic a quedar-se a dormir, però que sí que pugui treure una sèrie d'entrades de cap de setmana, que no la setmana no se nutreixi només de gent del Xemesí. Nosaltres tenim l'exemple que persona coneguda que portes, i Carlos, que ha estat a l'estranger, ha dut amics d'estranger, i introduixes dins de la festa, és la millor festa del món. Sí. És que tenim la millor festa del món, és veritat. Qualsevol persona que aconseguim que abarnis, tampoc és fàcil, si no coneixes ningú del Xemesí, no és fàcil anar a les casetes al parc, no és, si les entrades estan justetes en la plaça, no és fàcil accedir a la plaça, però qualsevol persona que entra dins de la festa, és que ni s'ho creu el que tenim muntat així al Xemesí. És increïble per a la gent que ve de fora. Jo he tingut l'experiència de poder viure fora del Xemesí molts anys, però a mi sempre ha sigut sagrada la setmana de bous i intenta vindre i sempre, pues, quan agafes relació, agafes amistats fora d'ací, pues, sempre era, mira, has de vindre a setembre al Xemesí, has de vindre, i hi ha molta gent que al final he convençut per a que poguem vindre, austríacs, italians, mexicans, que han pogut estar ací i disfrutar un poc de la setmana amb nosaltres. Al segon dia em diuen, mira, Carlos, no puc més, però esteu locos, això és massa. Tinc un amic austríac que és com el meu germà i em deia, toros uno, Rafi cero, diu, no puc més, això esteu locos. I sí que és de veres que és molt impactant, no? El veure que estàs de festa constantment. No festa de música, lo loco, sinó festa de el bon rotllo d'abans del dinar, de xerrar en esta quadrilla, xerrar en l'altra, anar a esmorzar, baixar tots a la plaça, pujar el dolcet, el rocafull, ese sentiment que tenim molt arraigat nosaltres en el Xemesí, de compartir tot, d'abraços, d'alegria, perquè al final veus a la gent feliç, és que és de veres, aquesta setmana veus a la gent feliç. El viure això en primera persona, si eres de fora, clar, te quedes meravellat. La festa en si és singular. De fet, m'aneu a permetir que comenti només una xivitat anècdota. Fa uns anys vaig convidar a Joaquín, el jugador de futbol del Betis, que estava fitxat en la València, bueno, pues, per relació que tenia jo en ell quan treballava en la tele i en la ràdio. Bueno, vaig conèixer, va fer xicotet amistat i va voler vindre a Xemesí. Bueno, teniu que veure, vaig al·lucinat, la paraula és al·lucinat, se va quedar, i és un home que és aficionat als bous, que ha estat en l'escola taurina abans de ser futbolista i que coneix molt bé el món, però diria que no havia vist mai res com el Xemesí. I de fet, cada volta que parla amb ell o que ell parla del Xemesí, la publicitat que fa és impagable, o sigui que sí que és de veres que la gent, el món s'ha acostumbrat a veure-ho i no li donen la importància que és de fora li veuen. Bueno, tenim que parlar també del vostre carafà, l'ell de la pandèmia. M'imagino que li haurà afectat, com a quasi tots, la pandèmia. A la que has liat. Sí, bueno, al final, gràcies a Déu, la nostra situació, bueno, ha canviat molt, gràcies a Déu, jo crec que som un cadafal prou estable, som prou organitzats a tots els nivells, i jo crec que la il·lusió la tenim intacta, tenim moltes ganes de juntar-nos de nou, tenim claríssim que anem a seguir dins de la festa, en el nivell que ens ho pugui permetir, però No va ser un problema per a nosaltres este paró per a seguir estant i seguir apoyant i seguir fent molts anys més. Heu pogut tindre relacions i reunions entre cometes en aquest temps? Ha sigut tot, com tots, molt online. Sí que és de veres que ens sí. Hauria agradat més pues, parlar coses. Al final pues, sempre tens un lloguer per a deixar la madera. Tenim nosaltres, en el nostre cas, pues, tenim un local on habitualment fem les reunions i tenim allí les nostres coses que requereix d'un manteniment que, òbviament, tinc que seguir pagant, però la veritat que, gràcies a Déu, a nivell organitzatiu i de tot estem prou bé. Sí. L'únic que, quan arriba el moment, que en guany va ser impossible, si tot va igual, però l'any que ve esperem que torni tot, el 2022,
Sí que és el típic. Tenim parlar que quan arribi el moment, pues, tornes a plantejar, tornem a la subhasta, què fem, què no fem, però bueno, sí que és de veres que, com diu Carlos, la certa estabilitat que hem tingut durant uns anys per organització per tal et dona un poc de tranquil·litat de cara a afrontar un nou any. És de veres que parleu per vosaltres, que digueu que sí, que quan donen el pistoletazo de salida que aneu a continuar, però penseu que la pandèmia li pot haver afectat negativament a la setmana de bous, quan tot torni? És complicat. Jo inclús això, aquesta conversa la he tingut molt amb mon pare, que va ser carafaler fa molts anys, i ell em deia, ostres, és que clar, la gent de la meva edat, que té propietat als 65, diu, és que ja te penses el tornar a reenganxar-te 65-70 anys, perquè n'hi ha carafalers d'aquestes edats, reenganxar-te, tornar a començar, 2 anys de paró, no és fàcil, i més, perquè ho estàvem comentant abans, estos 2 anys no s'ha creat ninguna penya nova, sabem que n'hi ha alguna per ahir, però no, evidentment, quan no hi ha bous, no sabem que està efectiva. I no sé, jo, en qui parles d'alrededor, penyes més properes, tots, en un principi, jo creguem que van a seguir, però sí que és de veres que la gent de més edat i se paró, jo no sé exactament com acabarà d'afectar. Sí, la part negativa, òbviament, va ser, pues, que eres més major, que te costa més arrencar, etc. Però jo crec que hi ha una part positiva molt important i més per el caràcter al xemessinenc. Il·lusió de tornar. Exacte. Que és les ganes de tornar a ajuntar-te amb la teua gent, les ganes de compartir un dinar, les ganes de compartir una festa, les ganes de compartir una sobremesa, un esmorzar... I al final ho veiem en global i dius, quan estic jo més en els meus amics de tot l'any? Setmana de bous, que estic 24 hores junts, que esmorzem junts, bon, anem a casa a les tantes de la nit i és quan més te juntes, no? Entonces, jo crec que vull pensar que aquest esperit de tindre ganes de tornar a juntar-nos va a poder més que les possibles dificultats que sorgissin. I les ganes de tornar a viure com sentim, no? Com sentim és que ens agraden els bous. Per últim, la pregunta més difícil. Si demà diuen tenim que tornar a fer bous, quina seria la primera proposta, si és que teniu, de la penya que has liat? Uf! Ja sé, tenim un tema complicat perquè nosaltres, la veritat és que es pilla en una època, abans de Carlos ser president, que és que li van pegar la volta a la setmana per complet. La veritat és així, i al final et trobes, pues, que tot no és tan fàcil, que som, al final són 29 penyes, que tot és de consensuar, uns tenen 20 anys, els altres 70, entonces, clar, és complicat. I sabem que cada cosa que facis és complicat, però jo sempre ho he dit, tenim els exemples del xupinazo, que no existia i existís, i va ser una molt bona idea. Tenim exemples de tot tipus, jo ja he dit, coses que han perdut i jo recuperaria, com per exemple el dia de la concentració carafalera, que és a meitat d'any. Els exemples diuen que si proves i ix bé, mantens. Jo sempre he abogat per aportar, què faria jo, Josep, el 2021 la que has liat? Pues ara mateix jo t'he dit que no sabria què dir-te. No sé si Carlos podria aportar algo. A veure, sí que és de veres que vosaltres hem tingut moltes coses que se mos han passat per cap. Si anem a fer una festa de l'espuma, i era un dia normal, i te fiaves a una festa, però tampoc mos té una mica parats el tema de saber què se podrà fer, què no se podrà fer, com tornarà, quines possibles restriccions tindrem, hasta quan la mascareta. Segur que se'ns ocorrixen coses en el futur. Sí, nosaltres sempre som partidaris. I de la primera sobremesa que tinguem quan ens justem i seran alternatives. Bueno, de moment n'hi ha que ficar il·lusió, passió i treball. Jo crec que això són els ingredients per a que qualsevol cosa tiri avant i sobretot la setmana de bous. Carlos Esquer, Josep Climent i Carlos Esquer, ha sigut un plaer xerrar un ratet en vosaltres i que conteu, bueno, pues, la vostra història i la vostra visió de la setmana de bous. Ja sabeu on teniu la vostra casa, Berga Televisió i en este programa per a seguir parlant de bous. Moltes gràcies per convidar-nos. Bueno, i vostès, ja també espero que els hagi agradat la conversa en estos cadafalers de la que has liat i, com saben, la setmana que ve continuarem en una nova penya que seguirà aportant la seva història, pues, les seves vivències i espero que també la seva visió de futur. A veure si tenim, entre tots, traguem alguna solució per a que la setmana bous continuï tenint l'auge que sempre ha tingut. Fins la setmana que ve, no se perguen el corro de Berga Televisió. Que siguin vostès molt, però que molt feliços.